podem començar, perquè la gent que s'incorporarà ara, diguem que se perdrà la presentació i no el contingut de la xerrada de Sergi Morales. A qui volem agrair que hagi acceptat la nostra invitació a participar en aquest seminari del CUSC. Fa temps que anàvem llegint algunes de les seues contribucions i que les hem seguit en interès i vam pensar, diguem, de cara al seminari d'enguany, de convidar-lo a fer una miqueta una visió sobre aquesta perspectiva republicana envers la justícia lingüística, que és una perspectiva innovadora, una mica diferent de les que estem acostumats a llegir, de les poques coses de ciència política, diguem, que els sociolingüistes ens atrevim a llegir. I, per tant, moltes gràcies per la invitació. Vos el presente breument al ponent. El Sergi Morales Gálvez és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i màster en Filosofia Política per la Universitat Pompeu Fabra, i se va doctorar en Filosofia a la Universitat de Lovaina. També ha estat investigador postdoctoral a la Universitat Catòlica de Lovaina, també. I actualment és investigador postdoctoral Juan de la Cierva al Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, i participa en el grup de recerca en teoria política. No faré allò de llegir, diguem, una llista de publicacions de Sergi. Ell té una web molt endreçada, amb moltíssima informació, i el que faré, per tant, és passar-vos l'enllaç al web a través del chat, i després de la xerrada podeu visitar-lo. Allà té les seues publicacions, etcètera, etcètera. Per tant, Sergi, moltes gràcies per ser aquí i te cedim la paraula. No, moltes gràcies a vosaltres. I ara un moment que compartiré un PowerPoint que suposo que podeu veure. Sí. Sí? Perfecte. Sí. No, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me, especialment doncs, a la Valí, que és qui va contactar amb mi i em va oferir doncs, l'oportunitat de fer aquesta xerrada amb un públic molt diferent al que estic acostumat. Avui, com ha explicat la Valí, doncs, presentaré una mica quina és la meva aproximació a la temàtica de la justícia lingüística. I ho faré des d'un frame, no? Des d'un marc que és diferent al que és habitual, almenys dins de la teoria política, no? Perquè la justícia lingüística, no? és un camp d'investigació que forma part d'aquesta disciplina, no? Que és la teoria política. Això és com, podríem dir que és un work in progress paper, no? Per dir-ho d'alguna manera. De fet, no, la meva idea no és només que sigui un paper, sinó que en sigui uns quants, perquè la veritat és que això dona per molt. Això formava part del que era la meva tesi doctoral. Ja veureu que el que explicaré és bastant dens, és una mica llarg, però bueno, intentaré explicar-ho de la manera més pedagògica possible. Com veureu, segurament, al final ja podem discutir, hi ha moltes coses encara per llimar, precisament perquè el que intento és fer una aproximació molt diferent a la que s'ha fet fins ara dins del frame no? Dins de la disciplina de la justícia lingüística, que habitualment el que es fa és que s'investiga aquesta, no? S'intenta fer una recerca dins d'aquesta subdisciplina de la teoria política, la de la justícia lingüística, des d'una perspectiva liberal. I sobretot quan jo digui liberal aquí no ho interpreteu com s'interpreta en el debat públic actualment a Catalunya, no? Sinó que liberal en el món de la teoria política significa una altra cosa, que no hi entraré ara perquè trigaria molt a explicar-ho, però que ho podem parlar després. Però vaja, que l'aproximació que faig és diferent a l'habitual, eh? La meva idea és elaborar una teoria republicana de la justícia lingüística centrada en un concepte que és el de dominació lingüística, no? I el de per què crec que això és moralment reprovable, negatiu, injust i com es podria resoldre aquest problema, no? I que és diferent a les aproximacions liberals que s'han fet fins ara. Abans de començar, només una cosa important. Veureu que hi ha moltes coses que no explico i que segurament per vosaltres, com a sociolingüistes, entenc que la majoria ho sou, són problemàtiques, eh? No entraré a definir què significa una llengua, per exemple. I sé que és una cosa que vosaltres discutiu molt. No hi entraré perquè segurament dedicaria molta part de la xerrada a fer-ho i segurament no val la pena fer-ho avui. Podem després discutir si la meva manera com entenc la llengua és l'apropiada o no, però que sapigueu que
la manera com entendre la llengua durant tota la xerrada és una manera relativament estàtica, no? com si fos una cosa sentada sobre una pedra i que no es modifiqués. Ja sé que això no és la manera com ho interpreteu vosaltres i que no és una manera segurament molt acurada, eh? Però per intentar fer més fàcil la meva xerrada ho faré així. Si voleu, després ja ho discutim. Doncs comencem, doncs. Començaré amb una petita història. No sé si heu llegit aquest llibre d'en Ferran Torrent, Un dinar, un dia qualsevol. És una novel·la, no? que parla de la València dels anys 80-90, no? Però que el seu protagonista, hi ha un moment que explica una anècdota que a mi em sembla molt clarificadora pel que avui vull tractar. Ell explica que quan era petit, no? I per tant vivia en ple franquisme, tot sovint ell i la seva mare agafaven el tren per anar doncs, des del seu poble natal, no? Que era un poble, si no m'equivoco, petit al voltant de la ciutat de València, per anar fins a la capital per anar a comprar o pel que fos, no? És a dir, per fer coses que el poble no podia fer. Aquesta mare i el seu fill regularment parlaven en català entre ells, però el fill es sorprenia perquè la mare, tan bon punt pujava el tren, el que feia era automàticament passar-se al castellà. Però no es passava al castellà amb la gent desconeguda, que seria és una cosa que, de fet, encara passa, no? Sinó que també ho feia amb el propi fill, no? O sigui, fa un moment estaven parlant tots en català i de cop i volta la mare canviava el registre i passava a parlar a castellà amb el seu fill. Clar, això, òbviament, un podria dir, home, era el franquisme, potser tenia por que l'escoltessin parlant en català i, per tant, per això es passava al castellà, no? Hi ha moltes variables, no? Viure en una dictadura té aquestes problemes repressius, per dir-ho d'alguna manera, i podrien justificar que això passés, no? Però l'anècdota també serveix perquè això, com tots vosaltres ja sabeu, això no és una cosa que només passi en règims dictatorials, sinó que també passa en règims democràtics, segurament a un nivell i a una subtilesa molt diferent, però és una cosa que també passa, no? I sobretot passa en societats que s'anomenen, que anomenem en ciència política, societats lingüísticament mixtes. No? Societats on hi ha diversos grups lingüístics, no? que fa temps que estan assentats en el territori, i que estan mesclats entre ells, no? i que interlocuten entre ells. No? Pues Catalunya, el País Valencià, el País Basc, Quebec, Gales, Brussel·les... No? Hi ha molts llocs del món on això passa. No? I que aquest és un patró que passa, ja no només passa entre llengües, sinó que també pot passar amb variants dialectals, amb diferents maneres de parlar, etc. No? Per tant, la meva recerca neix, utilitzant aquesta anècdota, d'un neguit, no? de que hi ha alguna cosa quan això passa que no està bé, que no funciona, no? Que no està bé des d'una perspectiva normativa, moral, no? I que intuïtivament jo anomeno dominació lingüística, no? I que és el que intentaré estudiar avui o explicar-vos avui. Com he dit, tinc la intuïció que hi ha alguna cosa problemàtica amb la historieta que he explicat, no? Que hi ha un rerefons injust, no? Que contamina les relacions entre persones, en aquest cas les relacions lingüístiques entre les persones, i que els ataca amb el seu estatus com a éssers humans. I la meva hipòtesi és que aquest problema és el problema de la dominació lingüística, no? Jo li poso aquest nom. La pregunta, òbviament, aquí és què és això de la dominació lingüística, exactament, no? Com funciona? De fet, abans de començar a investigar què vol dir això des d'una perspectiva de la teoria política, doncs vaig començar a llegir amb els únics que ho tractaven, no? que són els sociolingüistes. No? I que, bàsicament, per dir-ho molt ràpid, això en sabeu vosaltres molt més que jo, eh? El que treballeu els sociolingüistes, o aquesta és la sensació que a mi em dona després de llegir alguns de vosaltres, és sobre com es formen les eleccions lingüístiques, no? I com les relacions de poder poden influir en aquestes eleccions, en com tenim actituds diferents davant del fet lingüístic. De fet, hi ha molta recerca en això al respecte. Jo, malauradament, no n'he pogut llegir tota, he llegit cosetes per intentar doncs, estar més informat i tenir un background empíric més sòlid que el que pot donar-me la teoria política. Pel que he pogut veure, no? Sobretot tota aquesta recerca es fa des d'una perspectiva d'una teoria social més crítica, no? Amb una aproximació, podríem dir, en certa mesura marxista a la realitat, i el cas de Bourdieu en aquest cas seria el més clar, no? I es treballa, com he dit abans, no? En aquesta idea de com es formen les eleccions lingüístiques i com les relacions de poder poden influir en aquestes eleccions, no? Les actituds que adoptem, no?
Les llengües, no, les maneres que tenim de parlar, els nostres accents, tenen significació social. No? Assenyalen coses que estan socialment construïdes, no, com podrien ser el teu background econòmic, el racial, l'educatiu, i la gent davant d'això, no, reacciona, té reaccions, té, no, genera certes actituds lingüístiques. Aquestes actituds, diuen molts sociolingüistes, no, i les eleccions que es fan, no, tenen molt a veure amb el, amb, o venen determinades pel que ells anomenen ideologies lingüístiques, que aquest és un concepte que en teoria política nosaltres no utilitzem, però és una idea interessant, no, que és que, no, hi ha tota una sèrie d'ideologies lingüístiques que promouen que hi ha certes maneres d'actuar, no, d'escollir davant del fet lingüístic, que són, doncs, o més educades que unes altres o millors que unes altres, no? I que sobretot això, no, i que el que això genera són una reproducció de certes actituds socials, no, que es van reproduint al llarg del temps i que donen determinats rols a uns i uns determinats rols a uns altres, no? En relació, en aquest cas, amb la llengua, no? I també el que diuen és que aquestes ideologies venen promogudes per certs grups, no, que el que volen és perpetuar la seva situació de privilegi enfront a d'altres grups. Segurament ho podria explicar molt millor, eh? Però tot això és més o menys el que he anat entenent i llegint sobre aquest tema, no? I la solució davant d'aquest fet, no, que, i dic la solució perquè sobreentenc que cataloguen aquest fet com aquell com, no només que passa a la realitat, sinó que és dolent, no, que té alguna connotació negativa, la solució és fer política lingüística, no? Jo és intervenir sobre les normes socials creades a través d'aquestes ideologies lingüístiques, no, que moldegen les nostres actituds lingüístiques. Jo aquí aleshores em feia una pregunta, no? Que és la que avui adreçaré, que és quin raonament hi ha al darrere per dir que tot això és negatiu, que tot això és dolent, no? És a dir, quan diem que hem de fer política lingüística perquè hi ha unes normes socials que ens condicionen les nostres actituds lingüístiques, les nostres eleccions lingüístiques, això necessita certa justificació. És a dir, tu fas una política intervencionista sobre mi, en tant en quant hi ha alguna cosa que està passant allà, hi ha alguna cosa que ha de ser modificada i, per tant, necessites una justificació per fer aquesta política lingüística. En aquest cas, el que jo presumeixo és que molt d'aquests sociolingüistes el que diuen és que donen per fet que la dominació lingüística és dolenta, no? Que és injusta i que, per tant, cal ser modificada, cal combatre-la. Aquesta és una intuïció que jo comparteixo, però que el que vull és donar-li un cos teòric al darrere que doni suport en aquesta idea, i aquest cos només pot ser normatiu. Normatiu en el sentit de que estableix les condicions en les quals això passa són justes o injustes. La teoria política normativa, que és la que jo treballo, el que fa és determinar criteris, estàndards, a través dels quals podem decidir que una cosa és justa o injusta, equitativa o no equitativa, per dir-ho en termes ètics, bona o dolenta, vale? Per simplificar-ho molt. Per tant, el que jo vull provar avui és un, dir, la dominació és una categoria que no només és empírica, no només és una descripció d'una cosa que passa a la realitat, sinó que també és fonamentalment normativa, perquè li estem posant un adjectiu moral al darrere, no? És a dir, quan decidim atacar-la és perquè creiem que és dolenta, és injusta, i per tant, el que hem de veure és per què això és així, no? I en quines condicions es dona. Aleshores, compartint aquesta intuïció que tenen els sociolingüistes, avui jo el que intentaré és adreçar això que fins ara no ho ha fet ningú des de la teoria política. És a dir, s'ha treballat sobre el concepte de dominació, però no en particular el de dominació lingüística. Aleshores, les tres preguntes que jo intentaré adreçar avui de manera ràpida serà, primer, què és això, i òbviament des de la perspectiva de la teoria política, què és això de la dominació lingüística? Segon, quan es dona aquesta dominació, no? En quines circumstàncies podem dir que es dona dominació? I tercer, per què això és moralment reprovable, no? Per què és quelcom que haguem d'evitar? Per què no és justificable? Per què és injust? I, bueno, i això també donaria per una altra recerca futura, que avui no l'adreçaré, no? És un cop hem decidit que, no? Com funciona, què és la dominació lingüística i per què és reprovable, quines polítiques podem fer-hi per resoldre aquest problema, no? Aquesta injustícia. Per respondre a aquestes preguntes d'investigació,
Hi ha dues literatures dins de la teoria política que adrecen, no, que aborden no, la pregunta de què és la dominació lingüística o que podrien abordar-la. La primera seria les teories de la justícia lingüística, no, que són les que tracten sobre la llengua i en concret són les que tracten sobre quins principis de justícia haurien de guiar les nostres institucions polítiques per gestionar la diversitat lingüística, no? Per exemple, un exemple molt ràpid, no? Un principi d'igual tracte, no? Algú que defensés que una societat justa lingüísticament parlant és una en què tracta a totes les llengües per igual, doncs això és un principi de justícia lingüístic, n'hi ha d'altres, d'acord? Però aquest és un. Doncs, per tant, les teories de la justícia lingüística fan això, establir principis, establir criteris a través dels quals podem dir que la gestió de la diversitat lingüística en un lloc concret és justa o injusta. El frame, el marc a través del qual això es sol fer, és un de liberal. D'acord? No hi entraré ara, però en general totes les teories de la justícia lingüística s'emmarquen en un marc liberal. Això què vol dir? Vol dir, eminentment, que sobretot es preocupen perquè les persones tinguin opcions de tria lingüística. No? Que les persones puguin triar, podríem dir en llibertat, doncs, quina llengua volen utilitzar en tal o qual context. Però com vosaltres sabeu molt bé i com he explicat fa justament, això no és tan simple, no és tan senzill. Hi ha moltes preguntes aquí, no? No? Com es formen aquestes tries, quines relacions de poder es donen i que influ no? i que influeixen en com les persones trien, quines llengües utilitzen i a quins contextos. Per tant, el que jo dic aquí, i no m'estendré molt, però és que el marc liberal no és suficient. Perquè parlar només sobre quines opcions, no, sobre establir principis que el que donin és opcions de triar als ciutadans no és suficient per adreçar el problema, que és el que vull veure avui, que és el de la dominació lingüística, perquè va més enllà de tot això. I aleshores utilitzaré una altra tradició de pensament, que no és la liberal, per abordar el problema, que en aquest cas és la tradició republicana. Aquesta tradició, és a dir, dins de la teoria política és molt utilitzada, no tant com la liberal, però té molt de pedigrí i és utilitzada molt habitualment, però no en el camp de la justícia lingüística, d'acord? Aquesta és una antiga tradició, per dir-ho molt ràpid, de pensament. De fet, és més antiga que la liberal, que neix, podríem dir, a l'Atenes clàssica, passa, doncs, per la Roma republicana, no?, amb Ciceró, pel Renaixement italià, Maquiavel, no?, pels revolucionaris francesos, els revolucionaris americans, i que ens arriba avui dia. Òbviament, la gent avui dia la relaciona molt amb la idea no, de ser antimonàrquic, no? La república és el contrari a la monarquia. Però aquesta teoria política va molt més enllà, aquesta tradició va molt més enllà d'aquesta idea. El seu centre, el concepte al qual tota la teoria gira al voltant, és en el concepte d'una determinada idea de llibertat, no? Una determinada idea de llibertat entesa com a no estar sotmesa a la dominació de ningú. Està centrat en la idea de que les persones hem de poder viure segons els nostres propis termes, no en termes fets per persones alienes a nosaltres. No, és una teoria política centrada en la lluita contra la servitud, contra la dependència, contra que algú pugui controlar arbitràriament la teva vida. D'acord? De fet, com he dit, això és una tradició que ens ha arribat fins a dia d'avui. De fet, ha estat prou renovada per tota una sèrie de pensadors recentment. Primer ho van fer els historiadors de les idees, com poden ser, doncs, en Poco, com Quentin Skinner, però sobretot s'ha consolidat molt dins de la teoria política per tota l'obra escrita per el filòsof polític irlandès Philip Pettit. No? Aquí podeu veure dos dels seus llibres, els seus dos llibres més importants en referència al republicanisme i per gent que no, que ha seguit l'estela de Pettit i que ha contribuït a totes aquestes discussions, com podrien ser Cecil Laborde o Frank Lovett. Òbviament, parlar de republicanisme així en general és molt simplista perquè hi ha moltes aproximacions al republicanisme. No és una tradició precisament homogènia, com tampoc ho és el liberalisme o d'altres tradicions. La majoria, però, i és el que faré avui, estan centrades en la idea de llibertat entesa com a no dominació. Això és una cosa que totes
ho tenen en el seu centre. No? I en aquest cas el que faré jo avui és seguir molt a Philip Pettit, que és com l'autor de capçalera de tota aquesta tradició. Per tant, la idea és utilitzar les eines analítiques i normatives de la tradició republicana per analitzar tot, no, la discussió sobre la justícia lingüística, no? I ser capaç d'oferir una anàlisi de què és la dominació lingüística, de com funciona i per què és problemàtica, no? I això ja seria un extra, no? I quines solucions pot aportar als problemes de dominació lingüística. Per tant, anem allà a definir, eh? Què és la dominació? La dominació en general pels republicans. La dominació en general pels republicans és quan algú té la capacitat d'interferir de manera arbitrària sobre les eleccions de tercers. O dit a la inversa, un viu dominat, un està dominat, quan està subjecte a les interferències arbitràries sobre les eleccions que hom està en posició de prendre. Per tant, com que suposo que són uns conceptes que fins ara no heu tocat, important, eh? És a dir, dominar algú és quan algú, és a dir, si jo tinc la capacitat de dominar un altre, és perquè tinc la capacitat d'interferir de manera arbitrària, descontrolada, també dirien alguns altres, sobre la teva vida, sobre la teva llibertat. D'acord? I ara vaig a definir què significa cadascun, o sigui, els dos conceptes més importants d'aquesta definició. Primer, què s'entén per capacitat d'interferència, no? Quan algú té la capacitat d'interferència sobre un altre, és que un tercer pot modificar les opcions que algú té a disposició. No? És quan algú, a través de la seva interferència sobre tu, pot modificar el ventall d'opcions que tu tens per triar. No? En definitiva, la teva llibertat. Sigui convencent-te, no? Jo et convenço d'una cosa i, per tant, modifico les opcions que tu tenies davant teu perquè tries una o una altra i descartes algunes altres. Ja sigui amenaçant-te, t'amenaço jo, si t'amenaço, si fas això, et faré mal, no? Pues això és una manera d'interferir. O manipulant-te, o sigui, hi ha moltes maneres d'interferir sobre les eleccions dels altres. I ja no només pels republicans és important la capacitat d'interferir, sinó sobretot que aquesta interferència sigui arbitrària. I una interferència és arbitrària quan és exercida a discreció d'aquell que interfereix, no? Quan ho fa, quan imposa els termes d'un a un altre. No? Sense que ell tingui limitacions a l'hora de fer això, sense que hagi de pagar costos per fer-ho, no? Quan pot actuar sobre tu amb impunitat, no? Sense tenir en compte ni les teves preferències, ni els teus interessos, i ho pot fer quan vulgui, no té limitacions a l'hora de fer-ho. Per tant, important aquest concepte d'arbitrarietat. També important, a diferència del liberalisme, la interferència, no? Per un liberal, un és lliure en tant que no intervenen sobre les meves decisions. Per tant, en mesura que a mi em deixen en pau, jo sóc lliure. Quan més em deixin en pau, jo seré més lliure, d'acord? Per tant, el liberalisme entén la llibertat com a no interferència. En canvi, els republicans, la interferència sola, no? Sense que hi hagi aquest element d'arbitrarietat, no té per què ser un problema, no té per què ser dominació. Un pot interferir sobre mi per pura casualitat, per exemple. No? Jo vaig caminant pel carrer, vull passar per un carrer i em trobo una persona molt gran allà i no em deixa passar. I aquesta persona vaga i no se n'adona i no em deixa passar. Això és una interferència, però seria raro dir que és una dominació. O perquè jo potser li dono el meu consentiment a la persona que està interferint sobre mi. No? Jo vull deixar de fumar i aleshores li dic a una altra persona, escolta, amaga'm aquest paquet de tabac durant 2 dies. No? És una interferència sobre mi, però jo hi he consentit, d'acord? No és arbitrària. Per tant, la interferència sola no té per què ser un problema. I la segona cosa que ho diferencia del liberalisme és que la dominació, no? la capacitat d'interferència arbitrària, no té per què tenir, és a dir, no té per què haver-hi interferència en si mateix. És a dir, tu pots estar dominat davant d'un altre sense que aquest necessàriament interfereixi en tu. Per això es parla de capacitat d'interferir, no? És a dir, és que algú tingui la capacitat de fer-ho. No té per què fer-ho. Però sí que té la capacitat d'interferir sobre tu arbitràriament. Penseu en la relació entre un esclau i el seu amo. L'amo pot tractar aquest esclau de la manera més meravellosa del món, deixar-lo fer el que vulgui i ser superamable amb ell. Però en última instància, aquest amo té la capacitat d'interferir sobre l'esclau si vol i convertir-lo en un miserable. Per tant, l'esclau és dominat, encara que el tractin bé, encara que no interfereixin sobre la seva llibertat. Per tant,
la dominació es pot exercir sense interferència. La simple amenaça de que puguin interferir, la capacitat d'interferir, ja crea dominació. Això que us he dit ara és la definició bàsica de Petit, del republicanisme de Petit i del republicanisme mainstream, per dir-ho d'alguna manera, i és la que intentaré aplicar en l'àmbit de la justícia lingüística. Aleshores, a més, la definició de Petit és una mica més complicada perquè també no només parla de què és la dominació, sinó de qui pot exercir-la, no? I aquí fa una distinció entre quan la pot exercir individus o grups d'individus, el nom li posa això, és dominium, o quan la pot exercir l'Estat, no? Quan la pot exercir les institucions de la comunitat política. Això li diu imperium. Però és que, a més, hi ha altres autors que, a diferència de Petit, no? Petit està molt obsessionat amb la dominació exercida per agents, no? Per persones o per institucions, però hi ha d'altres republicans seguidors de Petit que diuen vigila, perquè no tota dominació és exercida sempre per agents, no? Hi ha dominació que és possible que sigui exercida impersonalment. I aleshores hi ha tota una escola aquí, que és l'escola del republicanisme crític, no? amb autores com Cécile Laborde o com Dorothea Gadeck, que treballen sobre tot això i que treballen sobre un tipus de dominació que és més estructural, d'acord? I que és la perspectiva que, juntament amb la de Petit, jo adoptaré amb el que us explicaré ara. Per tant, què és la dominació lingüística? No? Anem a aplicar el que he dit de Petit, no? El republicanisme que he explicat abans, a l'àmbit lingüístic. Per tant, la definició que jo diria és: algú pateix dominació lingüística si està subjecte a interferències arbitràries sobre l'estatus, condicions i usos de la seva llengua o llengües, del seu repertori lingüístic. D'acord? Òbviament, si seguim a Petit, aquesta dominació es pot exercir també a dos nivells, no? De manera vertical, no? Si ho fan les institucions, si ho fa l'Estat, o de manera horitzontal, si es fa entre privats, entre individus o grups d'individus. Clar, aquí el que he afegit en aquesta definició a el que ha dit abans Petit és l'àmbit lingüístic, no? I aleshores, sobre què s'exerceix aquesta dominació, no? En l'àmbit lingüístic. I aquí jo poso tres elements i utilitzo certes definicions de Bernard Spolsky, que suposo que el coneixeu. D'una banda, sobre l'estatus lingüístic, no? Sobre l'estatus legal d'una llengua. Després, sobre les condicions lingüístiques, no? Sobre en quines condicions socials en les que els individus es desenvolupen, no? Desenvolupen les seves pràctiques lingüístiques, es pot influir. I aquí, òbviament, s'inclouen les normes socials informals, no? La significació social que pugui tenir parlar la llengua A o la llengua B, etc. I, finalment, sobre els usos lingüístics, no? Sobre les pràctiques lingüístiques diàries de les persones. Una premissa important abans de començar a desenvolupar tot això bé. Estic donant per fet, durant tota l'explicació, no? Que el parlant hipotètic que està patint dominació, no? el que toca la definició, no? Algú que pateix dominació lingüística és el que està subjecte a... Quan, no? Quan parlo d'aquest parlant hipotètic, presumeixo que aquest sempre té el dret moral a utilitzar el seu repertori lingüístic o part d'aquest repertori lingüístic. I quan dic el dret moral, vol dir que té el dret a utilitzar la seva llengua. És a dir, dono això com a premissa perquè aquest és un debat molt complicat, no? Sobre qui té el dret moral a utilitzar la seva llengua en determinats contextos i qui no el té. Que això, de fet, ho toco en una altra recerca que estic fent i que, de fet, estic en vies de publicar. Si voleu, ho podem tractar després, però recordeu que tota l'estona quan parli d'això, d'un subjecte que pateix interferències i tal, dono per fet que aquest subjecte té dret moral a utilitzar la seva llengua sense que algú pugui, per dir-ho informant, per la cara, interferir sobre aquest, no, sobre aquest dret moral, d'acord? Perfecte. Doncs, passem. Important. Abans d'entrar a desgranar tot això que és la dominació lingüística, sí que volia entrar molt ràpidament en per què crec, des de la perspectiva republicana, que la dominació lingüística és reprovable, no? Per què la dominació és un problema. Aquí, Petit, el primer que ens diu és que, a priori, la primera cosa que li pot venir al cap per dir que, no, que la dominació és injusta, que és reprovable, és perquè restringeix les nostres eleccions, les nostres accions, no? Però com hem vist abans, per això per ell no és necessàriament dolent, no? Podem consentir en algú que algú interfereixi les nostres eleccions i les limiti. O pot ser pura casualitat que això passi.
Per tant, quedar-nos en això, no? En aquesta primera premissa, seria agafar un marc liberal i no un marc republicà. I aleshores, Petit afegeix tres elements més. Primer, perquè la dominació genera incertesa i incapacitat per fer plans a la teva vida, no? Quan un pateix dominació, no es permet el luxe de planificar en llibertat què vol fer amb la seva vida, no? Perquè té constantment aquesta amenaça a sobre, sobre si en algun moment li, no, influiran sobre les seves decisions, no? I, per tant, crea incertesa i crea incapacitat de fer plans a llarg termini. Segon, perquè tal incertesa pot generar mals incentius. En particular, incentius que li diu Petit a la servitud, no? La dominació i la incertesa que genera la dominació pot generar pràctiques i reproduir-les que incentiven a assumir rols servils, rols submisos, rols de subordinació, no? Per exemple, per evitar que em tractin malament, no? Imagineu-vos una persona que per tal de que no la mirin mai malament, doncs parla sempre en una llengua dominant, no? En castellà o en francès, o òbviament en el seu context lingüístic, eh? Per tal d'evitar que algú, doncs, el miri malament o li digui alguna cosa, doncs, no, davant d'aquesta incertesa de que algú em pugui tractar malament, jo assumeixo un rol servil, d'acord? Per tant, incentiu a la servitud. I en tercer lloc, i aquesta és la més important, i és el cor de la teoria de Petit, és perquè la dominació denota una asimetria en el lloc que ocupem a la societat, no? Ens nega un estatus d'iguals, d'igual dignitat d'uns respecte als altres, no? De que no tenim una veu que valgui la pena ser escoltada respecte als altres, no? En peu d'igualtat. Sense entrar-hi, perquè ho faré després, nega la nostra autoritat normativa, la nostra capacitat de tenir una veu autoritzada per influir en les normes socials i en les normes legals col·lectives. No estem al mateix nivell que els altres. Estem per sota o al costat per sobre. D'acord? No som ciutadans en peu d'igualtat que puguin mirar els altres a la cara amb igual condicions. D'acord? I això és el que per Petit és problemàtic de qualsevol tipus de dominació, no només la lingüística, qualsevol. Passem, doncs, ja a explicar quan es dona tal dominació lingüística, no? Quines condicions s'haurien de donar, no? I com hem dit abans, hi ha dos tipus de dominació lingüística, la vertical i l'horitzontal. I primer faré la vertical, que de fet és la que explicaré més ràpid, i entraré sobretot a l'horitzontal. Com hem dit, hi ha dominació lingüística vertical quan algú pateix dominació lingüística, quan algú està subjecte a interferències arbitràries sobre l'estatus, condicions i usos de la seva llengua o llengües per part de les institucions de la comunitat política, no? Si això fos cert, no? Si aquest anunci que jo acabo de fer ara és cert, el que hauríem de comprovar primer, òbviament, l'Estat sempre té capacitat d'interferència sobre tu, eh? Per tant, no discutiré sobre això, sempre la té. Per alguna cosa és l'Estat, d'alguna manera. La qüestió és si aquesta interferència és arbitrària o no ho és. Perquè és aquest fet el que faria dir que hi ha dominació o no. Recordem, una interferència arbitrària és quan és exercida a discreció d'aquell que interfereix, en aquest cas de l'Estat. El contrari, per Petit, és a dir, el contrari a dir que algú pot interferir de manera arbitrària sobre tu és quan tu, com a individu o com a grup d'individus, tens la capacitat de retenir un cert control sobre aquesta interferència, no? A mesura que jo sóc capaç de, en certa mesura, controlar la interferència que rebré per part teva, la dominació desapareix perquè ja no és arbitrària, d'acord? El contrari a l'arbitrarietat és, podríem dir, és el control. És quan tu tens algun control sobre la interferència que estàs rebent. Petit aquí apareix dues condicions per dir que existeix control vertical, en aquest cas, interferència arbitrària vertical per part de l'Estat. Primer, tenir alguna influència sobre el procés de, no, a l'Estat quan intervé, hi ha hagut tot un procés de presa de decisions sobre aquestes interferències en forma de política pública, del que sigui, no? Per tant, quan una manera d'exercir control és tenir una certa influència sobre el procés, no? Algun tipus d'influència. I la segona, que és la més forta, és que aquesta capacitat d'influir sigui d'alguna manera rellevant, no? Que no sigui purament trivial. La primera condició és molt fàcil que es compleixi. De fet, l'únic requisit és viure en una democràcia. És a dir, en la mesura que tu pots votar, que tu pots manifestar-te, que tu pots fer lobby a través d'una ONG, per exemple, vol dir que tens una certa capacitat d'influir, eh? Per tant, viure en un règim democràtic garanteix sempre la primera condició. La segona, però, és més complicada, perquè
no només s'ha d'influir, sinó que la teva veu, no? la teva influència ha de ser capaç de ser una mica rellevant. I el que diu aquí Petit, el que jo diria interpretant Petit, és que en el cas de les llengües, això requeriria que aquells subjectes de possible dominació lingüística per part de les institucions de l'Estat ha de tenir l'última paraula sobre l'estatus, condicions i usos de la seva o seves llengües. No? El que jo anomeno en anglès, perdoneu que utilitzi l'anglès, però com que els articles els faig en anglès, una crucial voice, no? Una veu determinant, no? Una garantia de control. Ergo, i ho poso en negatiu, quan no hi ha, quan els individus, els grups d'individus, no tenen aquesta veu crucial, determinant, aquesta capacitat de control, aquesta última paraula sobre les interferències que l'Estat pot fer sobre el seu estatus, sobre l'estatus, condicions i usos de la seva llengua o llengües, hi ha dominació lingüística. Això sobretot ho faig pensant en les relacions minories i majories lingüístiques, no? És a dir, quan vius en un estat que té una majoria lingüística i aquesta democràticament decideix que la teva llengua, que és minoritària, no ha de tenir cap reconeixement, clar, el que jo qüestiono aquí és que aquesta decisió és democràtica, per suposat, però és dominadora, perquè estan exercint una dominació absolutament arbitrària sobre l'estatus, condicions i usos de la meva llengua, sense que jo pugui fer res al respecte. I, per tant, el que jo crec aquí és que per garantir aquest control i que això no passi, han de ser els principals afectats els que tinguin l'última paraula en aquestes decisions que pren l'Estat contra, en aquest cas, contra tu o quan intervé sobre tu. Això respecte a la vertical. Ara passaríem a l'horitzontal, que és la que entraré més avui. Perdoneu que beuré una mica d'aigua. I l'horitzontal, com he dit abans, és la que és exercida entre privats, entre individus o entre grups d'individus, no? I és la que treballaré més aquí avui, com us he dit, no? Per tant, algú pateix dominació lingüística horitzontal si està subjecte a interferències arbitràries sobre les condicions i usos de la seva llengua o llengües per part d'altres individus o grups, perdoneu, d'individus. Per tant, un pot exercir dominació no, a discreció, pot actuar en discreció, arbitràriament, sobre els meus usos lingüístics, sense cap tipus de cost, sense que tingui límits aquesta interferència, no? Sense que hi hagi mesures de control per part de l'afectat o per un tercer, no? I sense que, òbviament, el que està interferint sobre mi tingui en cap cas en compte les meves preferències o els meus interessos. D'acord? El dominador, òbviament, aquí, el que exerceix aquesta interferència arbitrària en l'àmbit lingüístic contra tu, és conscient, d'alguna manera, que pot fer-ho, no? Jo aquí dic que hi ha una certa intencionalitat. Ojo, quan dic que hi ha certa intencionalitat no vol dir que aquesta intencionalitat sigui, ai, ara se m'ha anat la paraula de cap, sigui malintencionada. És a dir, un pot interferir sobre tu i fer-ho amb total intenció i no pensar que el que estigui fent està malament, És a dir, potser no sap que està malament el que està fent. Per exemple, ara posaré un exemple que utilitzaré ja fins al final de la xerrada de tota l'estona per clarificar aquests conceptes. Imaginem que parlant d'una llengua minoritària, no? Posem català o gallec, va al metge i se li adreça al metge en aquesta llengua, no? Pues en català o en gallec. I el metge li respon amb molta, molta educació que li pregaria que es passés a la llengua dominant, ja que és allò que s'espera en aquella situació, no? En aquella situació formal, no? com la d'anar al metge. Fer-ho d'una altra manera, podríem dir que seria de mal gust pel metge. És possible que quan el metge li demani això al pacient, no ho faci amb cap mala intenció. Potser ho fa amb la millor de les intencions, no? Com que potser hi ha una norma social que diu que en aquell àmbit s'ha d'utilitzar el castellà, li està dient, escolta, fes-ho perquè jo ara no em posaré de cul, però potser altres sí que et tractaran malament o et miraran malament. Per tant, jo et recomano que ho facis així, no? O també podria ser que aquest metge sigués més agressiu i que li digués que o bé parla la llengua majoritària, la llengua dominant, o que si no, no l'atendrà, no? I que ja es pot dir que es busqui algú altre. Que és inacceptable que l'estigui parlant amb una altra llengua que no sigui la dominant. En qualsevol dels dos casos, sigui el cas light o el cas fort, el metge
ha pogut interferir a discreció, no? Sense cap cost, sense límit en els usos lingüístics d'algú altre. No? I sense que aquest hagi pogut fer gaire cosa, si vol rebre un tractament mèdic. Clar, si no el vol rebre pot marxar, però si vol rebre el tractament mèdic s'ha de quedar, ha de tragar i ha d'assumir les condicions que li està posant l'altra persona. D'acord? Amb aquest exemple, el que podem veure són també les dues dimensions que podeu veure aquí a la diapositiva, que estan interrelacionades a les que opera la dominació lingüística horitzontal. No? I que això ho explica molt bé la Dorotea Gadec en un article que va publicar fa poc, no? Que és la dominació lingüística sistèmica i la dominació lingüística interpersonal. En l'exemple que us he posat es dona un cas de dominació lingüística interpersonal. No? És una persona que li està dient a una altra, qui està interferint sobre una altra. Però ho fa amb l'ajuda, sens dubte, del que s'anomena dominació lingüística sistèmica. I això és així perquè tota dominació lingüística, horitzontal en aquest cas, ha de gaudir del suport d'una dominació de tipus estructural, no? que faci possible aquesta dominació. I això és el que ara intentaré explicar. Comencem, doncs, per la dominació lingüística sistèmica, no? La dominació lingüística sistèmica té a veure, com he dit, amb una dominació de tipus estructural, no? Que seria com el cas valencià, no? que he explicat al principi, no? De la mare que passa a parlar amb el fill en castellà no? quan pugen al tren, no? On no hi ha un subjecte concret que estigui dominant-te, no? Té més a veure en com estan organitzades les estructures socials, no? Enteses a les normes i les pràctiques que estructura les interaccions entre les persones, no? D'acord amb aquestes normes. Per tant, estem parlant d'un tipus de dominació que és impersonal. En el cas del metge, per exemple, es podria donar dominació sense necessitat que el metge fes absolutament res, no? Imaginem que el parlant de la llengua minoritària, no? Sent conscient o no d'una norma social que diu que quan es va al metge o que en determinats àmbits s'ha de parlar en llengua dominant, que és l'educat i és l'opulit, doncs simplement hagués entrat a la consulta i hagués parlat directament amb la llengua dominant i s'hagués oblidat de la seva, no? de la seva llengua, diguem-ne, materna o de la llengua que usa en altres àmbits. Per tant, estem parlant d'elements estructurals, no? Que influeixen sobre les nostres vides, sobretot a través de normes socials, no? Normes socials que poden empoderar alguns i que poden desempoderar a d'altres, no? que els situen en diferents estatus, no? A diferents nivells de vulnerabilitat. I normes que ens diuen com cal comportar-se i que són reproduïdes per les persones i moltes vegades també per les institucions, però això no hi entraré, i que són reproduïdes, a més, moltes vegades de manera inconscient, altres no, altres de manera conscient, però moltes vegades de manera absolutament inconscient, no? I que generen certs incentius i desincentius a l'hora de comportar-se en concret amb el tema de les, no? de les llengües. Aquí podem trobar mil exemples, des del sexisme fins, com he dit abans, no? el tema de la llengua i l'educació o el de ser polit, no? Que jo parlo en tal llengua perquè, si no, la gent pensarà que sóc un mal educat. Aquestes normes, el que poden fer, no? Aquestes normes socials, el que poden fer és poden portar a dinàmiques que jo anomeno de subordinació lingüística, no? I ho fan de manera, com he dit abans, que és impersonal. No hi ha ningú que estigui explícitament intervenint sobre tu. Quan parlem de subordinació lingüística, parlem de quan els individus, en aquest cas, usen directament la llengua dominant, no? D'entrada, degut a aquestes normes socials que no poden controlar, no? I que tenen interioritzades i que els afecten. I que afecten a les seves decisions, a les seves eleccions lingüístiques. I afectarien a dues coses, sobretot. Afectarien a les opcions que un pensa que té a disposició i també a com percep aquestes opcions. No? Respecte a la segona, respecte a com percep les opcions que un creu que té a disposició, el parlant, per exemple, pot saber que té l'opció de parlar la seva llengua. No? Pot ser plenament conscient que la pot utilitzar, però potser li fa vergonya fer-ho. O té una mala percepció de la seva llengua, no? Perquè la resta de la societat la considera una llengua de segona o perquè no se'l prendrà seriosament si la utilitza, no? Per mil motius. I per això adopta una posició de subordinació enfront del parlant de la llengua dominant, no? I usa la dominant, no? Recordeu el que hem dit abans de Petit, de l'actitud servil, de que això és un problema, perquè com que tens incertesa, no saps com els altres et tractaran, doncs assumeixes aquest rol de servitud de sempre utilitzar la llengua dominant, no? Pel que diran, no? Això respecte a com es perceben les opcions que un té. Però respecte a la primera cosa, no? A les opcions que un pensa que té a disposició,
és possible que el parlant de la llengua vulnerable ni tan sols vegi que tingui cap altra opció que parlar la seva llengua, no, que parlar la llengua dominant. Ja, el primer hem dit que sí que, no? El primer sí que té, creu que té aquesta opció, però potser pot haver-hi parlants que ni tan sols creguin que aquesta opció estigui al seu abast, no? No veuen més enllà de la norma social que diu que s'ha d'utilitzar a priori la llengua dominant sempre, no? No entra ni dins dels seus càlculs utilitzar la seva llengua materna o la llengua que ell en condicions normals utilitzaria. No ho veu com una opció a disposició. Podem inclús tenir un compte, una altra afectació, no? Que seria no seria una tercera, sinó que s'inclouria les altres dues, no? Una altra afectació sobre les meves actituds lingüístiques, no? Degut a normes, com he dit abans, que no puc controlar, i que m'afecten, no? Que és el que s'anomena l'anticipació de la dominació, no? Per evitar que algú, no? Que passi, que algun domini, no? No? Que algú digui, escolta, no parlis aquesta llengua, que no m'agrada, no? Per evitar-ho, si tu preferís utilitzar aquesta llengua, et sents còmode parlant aquesta llengua, no et sembla que sigui vergonyant fer-ho, però com que vols estalviar-te problemes, no, que els altres et facin cap bé i tal, simplement anticipes la interferència arbitrària de l'altre i passes directament a la llengua dominant. Ara bé, i aquí faig un apunt. Tot això que estic dient de la subordinació no vol dir que el fet que un no parli sempre amb la seva llengua materna o amb la llengua vulnerable sigui el mateix que dir que viu subordinat, o que pateix sempre dominació lingüística sistèmica. Un pot utilitzar llengües per motius, per exemple, pràctics. Jo puc imaginar una situació de... estic en un bar i m'agrada una de les persones que hi ha en aquell bar i vull intentar flirtejar amb aquella persona, no? I pel motiu que sigui, sé que la seva llengua materna és el castellà i sé que potser m'escoltarà més, no? Se sentirà més còmode, em veurà, no? Dirà, ai, mira, mira que maco aquest, si li parlo amb la seva llengua, no? És a dir, utilitzar sempre una llengua dominant no té per què voler dir que sempre estigui subordinat, És quan hi ha normes socials subordinadores quan això es torna problemàtic, De fet, l'existència de normes socials en si mateix no té per què ser un problema, És quan aquestes són arbitràries, quan jo no tinc cap control sobre aquestes normes socials, Per tant, parlem de dominació lingüística sistèmica quan existeixen normes i pràctiques socials que interfereixen en les pràctiques i condicions lingüístiques de certs individus, no? D'una manera que aquests no poden contestar ni controlar, no? Quan són arbitràries, ja sigui perquè no som conscients o perquè no ho percebem com a possible fer-hi res al respecte o perquè ningú se'n pren seriosament quan dic que això és un problema, no? Pel motiu que sigui, no? I situa els parlants en una situació de vulnerabilitat i de simetria, no? D'estatus inferior. I això és un problema perquè situa els parlants d'una llengua o unes llengües, o d'una manera de parlar d'una altra, en una situació de poder, no? De decidir en quina llengua es parla i com es parla, i els altres en una situació de vulnerabilitat, de subordinació, no? Sense autoritat o poder per combatre tal asimetria, no? És a dir, sense que el que alguns anomenen en teoria política autoritat o poder normatiu. I ara em perdonareu perquè seré extremadament abstracte amb el que us explicaré, però em sembla important fer-hi esment. Quan algú no té autoritat o poder normatiu, és que no és coautor, en igualtat de condicions, de les normes socials, en aquest cas, a les que tots estem subjectes. No hi entraré molt, com he dit, perquè és una discussió filosòfica extremadament complexa i sofisticada, però aquest ser coautor, no, o tenir autoritat normativa implicaria una discussió sobre, primer, quin procediment s'ha seguit hipotèticament, perquè estem parlant en abstracte, per elaborar la norma a la que tots estem sotmesos, no? Si jo he tingut una veu en allò, en aquella norma que m'afecta, no? Si he tingut capacitat d'interpretar aquesta norma, de contestar-la. Sobre una banda, sobre el procediment, això us recordarà la dominació lingüística vertical, no? Que la manera de contrarrestar-la és quan tens un cert control, no? A través de tenir una veu important en el procés de presa de decisions. Però després també, ja no només és un tema de procediment, sinó segons quin tipus de justificació sosté aquestes normes que ens afecten a tots, a les que tots estem subjectes. Si aquestes normes no estan basades en justificacions generals i recíproques, vol dir que són injustes.
Justificacions generals, primer, en el sentit que apliquen a tothom i no només a alguns, i recíproques en el sentit que concedeixen les mateixes pretensions i obligacions a tothom. No, per dir-ho ràpid, dir que el metge pot usar una llengua en tal context perquè és més polit i educat, però que això, en canvi, no passa amb una altra llengua, o fer fora un pacient per parlar tal llengua però no fer-ho quan parla l'altra, no sembla que compleixi un requisit de normes basades en justificacions generals i recíproques. Les justificacions que sostenen és a dir, les justificacions que sostenen aquestes normes a les que estem subjectes no poden ser parcials, i si fos el cas sí que ho serien. No poden beneficiar uns i afectar negativament a uns altres, no? Si fos el cas, voldria dir que els perjudicats per tal norma, no? Quan aquesta norma no té un caràcter de justificació general i recíproc, no? Que no atén en absolut als meus interessos i a les meves preferències, voldria dir que és a dir, que, no, que precisament no són generals ni recíproques, no? Perquè jo no estic sent inclòs en la justificació d'aquesta norma. D'acord? És en aquest punt on podem veure quin és el problema central de la dominació lingüística com a concepte normatiu, eh? I alhora la condició necessària perquè existeixi tal dominació, no? Perquè hi ha normes i pràctiques que interfereixen en els meus usos i condicions lingüístiques d'una manera arbitrària, és a dir, sense una justificació adequada, no? Sense que jo hagi tingut cap capacitat d'interpretació ni de replicar això i que, a més, el que justifica aquesta norma social no apel·la a raons generals ni recíproques. No, no, jo no he estat inclòs en allà, a mi no m'han tingut en compte. I que situa, per tant, a alguns parlants en una situació de vulnerabilitat, de simetria, d'estatus inferior, no? Sense autoritat normativa sobre aquestes normes que ens afecten a tots, no? Que, a les que estem subjectes, però a d'altres els situa en una situació de poder. No? I és això, eh? Aquestes normes no m'inclouen, no em tenen en compte, no apel·len a les meves raons, només a les raons d'uns, no a les dels altres. No, i això és cabdal per determinar si hi ha dominació o no. I és el que fa la dominació problemàtica. I ara, perdoneu, que torno a veure aigua, passaríem ja a l'altra dimensió de la dominació. Hem fet la sistèmica, passaríem a l'horitzontal, però com he dit, les dues van molt interrelacionades, eh? Ja ho veureu. Això, dominació lingüística horitzontal, no? I aquest, la de tipus impersonal, no? On aquí sí que hi ha interferència entre persones, no? La d'abans era impersonal, ara sí que hi ha persones pel mig interferint. Aquí poso un exemple molt cutre i molt breu, però que intentaré utilitzar, no? Imagineu-vos que un parlant de galès parla en galès, on parla... Òbviament, perdoneu, eh? Això es dona en un context concret, eh? El país de Gal·les, les dues persones que intervenen, doncs, són gal·lesos, però un és anglòfon i l'altre és parlant de gal·lès. Doncs imagineu, no? Un parlant de gal·lès parla en gal·lès o un parlant d'anglès, el parlant d'anglès li respon en anglès i li demana si pot canviar de llengua, i el parlant de gal·lès canvia l'anglès, tot i que preferiria usar el gal·lès. D'acord? Això, òbviament, ens faria fer-nos dues preguntes. Primer, si hi ha hagut interferència, no? Hi ha interferència per part del parlant de llengua anglesa sobre el de la llengua gal·lesa, no? Sobre el de llengua minoritària? I la resposta és sí. Hi ha una reducció de les opcions a disposició del parlant de llengua minoritària en el cas que es vulgui comunicar, no? Li ha demanat que canviï la llengua. Però com hem vist abans, la dominació només es dona no si hi ha interferència, sinó si aquesta és arbitrària. I per tant, la pregunta important que ens hem de fer és si la intervenció és arbitrària o no. I la meva resposta és que depèn. Que depèn del context i de si existeixen normes i pràctiques socials, i per tant tornem a la dominació lingüística sistèmica, que empoderen a un i desempoderen a l'altre. No? Si això es dona en un context, no? Sense desequilibris de poder, no? Si és que això és possible, eh? Ara estic posant-me en el món abstracte. No? Si estem en un context sense desequilibris de poder, canviar d'una llengua a l'altra no tindria per què ser fruit de cap dominació, podria ser fruit de la casualitat. O per pur pragmatisme, com he dit abans, no? Vull caure-li millor aquella persona, sé que parla català o castellà i m'adreço a aquella persona amb aquesta llengua perquè és la manera com puc intimar més amb aquella persona, no? Per exemple. O també pot haver-hi elements aliens a la dominació, no? Que poden interferir però que no necessàriament ho fan arbitrari. Aquí, l'important és que no hi hagi arbitrarietat, no? Si no hi ha
normes socials arbitràries que m'estan afectant i que em posen en situació de vulnerabilitat i un altre en situació de dominador, doncs aleshores no té per què haver-hi un problema. Si en canvi es dona en un context on existeixen normes i pràctiques socials que donen estatus diferents als parlants de cada llengua, la cosa ja canvia. Si aquest context dona al parlant, per exemple, de llengua dominant, no? L'anglès en aquest cas, un estatus superior a l'altre, podríem dir que el parlant de llengua dominant no li suposa un cost gaire alt interferir discrecionàriament sobre les dues opcions de l'altre. Mentre que el parlant de llengua minoritària, no? Minoritària o minoritzada, no? El parlant de galès, no tindrà gaires eines de control sobre les interferències de l'altre. De fet, és el parlant de llengua dominant qui tindria sota control les opcions possibles de què fer davant d'aquesta situació. Ja que ho faria emparat, no? En aquest cas, per certes normes socials, no? per estructurals, que li servirien com un recurs de fons per exercir arbitràriament la seva interferència. Si hi hagués, per exemple, costos a l'hora de fer això, no? És a dir, si, per exemple, estigués mal vist demanar a una altra persona canvi de llengua i la resta, no, potser, segurament s'ho pensaria abans, no? Perquè potser alguna altra persona d'allà ho escoltaria i li diria, escolta, tio, no pots fer-li canviar la llengua a aquest noi, no està bé això. O potser hi ha uns certs drets, no? Que tens garantits per l'Estat i que et protegeixen contra aquest tipus d'interferències, no? És a dir, si tu fas costosa la interferència, aquesta perd part de la seva arbitrarietat. Però si, en canvi, no hi ha cap tipus de cost, hi ha una norma social que t'empara i tu pots tota l'estona demanar-li a l'altre que parli la llengua que tu et dona la gana, la interferència esdevé arbitrària. D'acord? Per tant, l'element central aquí, el que és crucial al parlar de dominació lingüística, no és que un no pugui usar o no usi la seva llengua sempre, la que vulgui, sinó que un tercer pot interferir de manera incontrolada, sistemàticament, de manera arbitrària, en els teus usos lingüístics. D'acord? I emparat, com he dit abans, no? Pues amb unes normes socials que així ho permeten i que ho fa que tu no tinguis cap cost a l'hora d'imposar les teves condicions als altres. No? Els altres pues simplement ho reben i no poden fer gaire cosa. Això, òbviament, el que ens diria és, bueno, que el parlant de galès, en aquest cas, tindria dues opcions a l'abast, no? Es troba en aquesta situació, no? De que algú li diu, escolta, parla'm en anglès, i tindria dos opcions per fer front a la dominació lingüística interpersonal. Per una banda, podria abandonar la conversa, no? Seria un mètode d'esquivar la dominació, no? Per exemple, doncs el cas del metge d'abans, no? El parlant, després que el metge li digui jo, diu, escolta, tu no tens per què dir-me en quina llengua haig de parlar jo, me'n vaig. De fet, l'existència de l'opció d'abandonar sol ser usada dins de la literatura republicana per dir, no? És una manera d'esquivar la dominació, quan pots abandonar, no? I quan pots esquivar-la vol dir que no ets dominat. Però això no té per què ser així per dos motius que diré ara. Primer, perquè no sempre els costos d'abandonar són assumibles, no? Imagineu-vos el cas del metge d'abans. Si tu vols ser atès, no? Si tens una malaltia o et trobes molt malament, t'has de quedar. Abandonar, marxar, implica pagar un cost altíssim i el metge ho sap i ho utilitza contra tu. D'acord? Per tant, no sempre és assumible abandonar per esquivar la dominació. Però de l'altra, la dominació és que existiria igualment, no? Perquè no depèn estrictament només de la interferència que t'està fent aquest metge o que t'està fent el parlant d'anglès, el parlant de galès, sinó perquè el que hi ha són unes condicions d'asimetria, d'estatus, no? Degut a normes socials, no? Factors estructurals, que segueixen donant, independentment de la conversa, no? de la teva situació personal en aquell moment. No? Perquè el problema no és aquesta dominació interpersonal en concret que es dona en aquest moment concret, sinó és la posició que tu ocupes com a parlant d'una llengua i l'oposició que ocupa l'altra com a parlant de l'altra llengua. No? I la teva capacitat de fer front a això. Si no tens cap capacitat de control d'això, doncs ja està, no pots fer-hi gaire cosa. És a dir, difícilment podràs dir la dominació es donarà igual, no? I si a l'altre, el que exerceix la dominació lingüística, tampoc té cap límit ni tampoc paga cap cost per interferir sobre tu, no? Imagina que tu pots denunciar el metge per discriminació. Clar, el metge s'ho pensarà dues vegades. Hi ha un cost a pagar per exercir la seva dominació. Però si aquest cost no existeix,
Pues vinga, com diuen en castellà, Anxes Castilla. I la segona opció que tindria en aquest cas el que rep la dominació, no? Una és abandonar la conversa, que ja hem vist que no és gaire factible. La segona simplement és canviar la llengua dominant i acceptar doncs, una actitud de subordinació, en aquest cas de subordinació lingüística. I ja per anar acabant, en resum i de nou, no? La condició necessària per a l'existència de dominació lingüística impersonal és aquesta simetria a l'estatus dels grups lingüístics, no? On un grup sempre està en posició de patir interferències arbitràries sobre els seus usos i condicions lingüístiques i a l'altre no, a l'altre l'exerceix. D'acord? I bueno, ara ja sí, per tancar, ja mira, pràcticament porto una hora, que és el que li he promès a la Valí. He intentat respondre a les tres preguntes que us he plantejat al principi, no? Què és la dominació, en quines condicions es dona i per què crec que és moralment reprovable, tot des d'una perspectiva republicana. Si tinc raó i la meva teoria doncs, se sosté i, per tant, existeix dominació lingüística, la justícia lingüística des d'una perspectiva republicana hauria de combatre això, hauria d'establir criteris per evitar la dominació lingüística, no? Per promoure un principi que jo li diria, no? De ser lliure contra la dominació lingüística, no? Per trencar amb aquesta injustícia de la dominació, no? Hauria d'oferir principis de justícia, principis normatius que després puguem aplicar a la realitat per fer front a aquest problema. Això ens porta, òbviament, a fer-nos una última pregunta, no? Que no la respondré, però que la llenço, no? Com institucionalitzem això, no? Com podem institucionalitzar a la praxis tant no, aquest principi de ser lliure de dominació lingüística, no? Com traduiríem això de l'àmbit teòric normatiu a l'àmbit de la política lingüística, no? De com les institucions han d'actuar davant d'aquest problema. Jo tinc certes intuïcions, de fet tinc algunes coses que he anat treballant, però no tinc una resposta, encara, però la plantejo perquè em sembla que com a sociolingüista suposo que a vosaltres us interessa més això que no tot el que us he explicat fins ara. I ja està, moltes gràcies i qualsevol cosa ajuda que em pugueu donar, sobretot des del vostre àmbit, que és un àmbit que més desgraciadament més desconegut, doncs ho agrairé moltíssim. Merci. Molt bé, moltes gràcies, Sergi. Una presentació que jo crec molt clara i que ens ha fet pensar. Jo no podia parar de pensar com aplicaven moltes de les coses que ens estaves explicant, no? A coses que veia jo, per exemple, quan entrevistava els catalanoparlants familiars de Castelló de la Plana en un entorn de forta minorització i m'explicaven tot això que tu has definit com a subordinació lingüística, no? I fins i tot els adolescents en llengües inicials diferents del català i del castellà, els parlants de l'amazic, del romanès, etc., com sistemàticament aplicaven el que jo vaig dir seguint a Bourdieu, una censura anticipada de la tria de les seues llengües, és a dir, anticipar-se, no?, a través de la La subordinació dominació. lingüística Correcte. a les sancions que preveien que podia tindre el seu comportament. Per tant, jo crec que tothom ha tingut elements per a pensar i per a relacionar en altres elements i, per tant, ara tenim una mitja hora aproximadament per a discutir les aportacions de Sergi, per a fer-li preguntes, consultar-li dubtes. A veure si algú s'anima. Jo, si ningú s'anima per a començar, i així no trenque jo el gel i després sempre serà més fàcil. Clar, a mi me queda la pregunta després de tot això, bueno, moltes preguntes després de tot el que has explicat, però una és a qui se reconeix, diguem, el dret a fer servir la seva llengua, perquè diguem que en les situacions de complexitat lingüística, de multilingüisme, en les societats que tenim, és clar que no tothom podrà fer servir la seva llengua en totes les situacions i, per tant, i aquí la qüestió de quines comunitats lingüístiques s'institucionalitzen o com s'operativitza aquesta idea de que tenim un dret a no ser dominats lingüísticament, perquè això, per exemple, en els serveis públics, doncs podem, diguem, acollir, no?, una sèrie limitada de llengües en les quals ens podrem expressar. No sé si des de la perspectiva republicana hi ha alguna aportació
específica en aquest camp. Merci, Avalí. Sí, de fet, aquesta va ser una de les coses amb les que més em vaig barallar mentre feia la tesi, la pregunta que m'acabes de plantejar. Hi ha hagut un moment que durant la meva xerrada he dit que jo en tota la xerrada assumia que qui patia la dominació la patia en tant en quant era una persona amb dret moral a utilitzar la seva llengua. Per tant, he fet aquesta premissa perquè si no l'hagués fet era molt més complicat explicar tot el que havia d'explicar. Aleshores, jo tinc, de fet, tinc com es diu en anglès, en review, en resubmit un article sobre la pregunta que m'acabes de fer. Jo tinc una resposta, no sé si serà molt convincent, però el que jo dic en aquest article és que les persones han dret moral a tenir drets lingüístics, a priori, són les persones que són membres de grups llargament establerts en un territori. I ho justifico de tres maneres, però explicaré sobretot una, sí. Bueno, explicaré dos molt ràpid, però una raó és... és important, perdoneu, és que com que això és tot un altre article que tinc, dic sobretot això d'a priori, és a dir, a priori crec que aquests són els que tenen aquest dret sempre, sempre, d'acord? ¿Vale? Inclús diria jo, independentment del número de parlants. Però bueno, això seria una altra discussió. Però que els grups llargament establerts en un territori sempre tenen el dret moral a tenir drets lingüístics, vale? I ho dic per tres raons. Una, per un tema que en anglès li diem de comunicació, de effective communication, de comunicació efectiva, és a dir, les comunitats polítiques operen en unes determinades llengües i les persones que hi viuen tenen unes determinades capacitats lingüístiques i la gent ja funciona en aquelles llengües i com que el que jo dic és que a l'esfera pública les persones ens hem d'interrelacionar independentment de quina sigui la nostra llengua d'inici, no? La nostra llengua 1, doncs necessitem unes llengües de comunicació efectiva. La segona, i té relació amb la primera, és per raons democràtiques, perquè les democràcies requereixen de llengua o llengües per poder funcionar, i aquestes no poden ser infinites. I la tercera raó, que per mi em sembla la més sòlida des d'una perspectiva filosòfica, jo li dic la raó de l'autonomia. I és que les persones, quan convivim en col·lectivitat, tenim projectes compartits, no? I vivim d'una determinada manera, no? Que pot ser millor o pitjor, i les llengües formen part d'això, no? I que, per tant, quan algun grup nou ve, té dret a participar a la comunitat política, no? Jo sóc partidari de que, no? Si algú vol venir a viure aquí, pot venir a viure aquí, té tot el dret a venir a viure aquí, i que a més ha de participar de la comunitat política com un igual, però que el que no té dret és a modificar el que hem construït entre tots durant molt de temps, de cop i volta, sense preguntar-me. D'acord? Perquè això aniria en contra de la nostra autonomia, no? Tant la individual com la col·lectiva. I per tant, crec que una comunitat migrant pot exigir, no, en aquest procés de, no, un cop s'ha incorporat en aquest procés de discussió col·lectiva, pot exigir certs drets lingüístics, però que no pot arribar de cop i volta aquí i ja exigir d'entrada el dret lingüístic, no, destruint d'alguna manera el que destruint, perdoneu que utilitzi aquest llenguatge, però perquè se m'entengui. No, el projecte col·lectiu que hem anat construint al llarg de temps. Jo sobretot no penso tant això amb les llengües migrants, sinó sobretot ho penso en llengües dominants. No? Que algú vingui aquí, no? Un anglòfon vingui aquí, no? A la universitat, per exemple, a treballar i que es cregui amb el dret de poder-nos imposar tota la resta a l'anglès. No? Sobretot ho penso més en una clau anticolonial, per dir-ho d'alguna manera, que no tant en una clau dels desafavorits que venen aquí i que intenten guanyar-se la vida. No? No ho penso tant en aquesta clau. Aleshores, dic a priori perquè crec que això és canviable. És a dir, crec que podem anar incorporant de diferents maneres, sigui amb reconeixements parcials de certs drets lingüístics, el que sigui. Però el que sí que tinc clar és que els que porten, no, els grups llargament establerts sempre tenen a priori el dret moral a poder utilitzar la seva llengua. Espero haver-te respost. Sí, sí. Moltes gràcies per la resposta. Tenim dues paraules demanades i llavors una pregunta que ens formulen a través del xat. Si de cas, crec que Lluís Segura, que té la mà aixecada, és el primer que ha demanat d'intervenir, per tant. Hola,
Puc parlar a través del micròfon? Em sentiu? Sí, tant i tant. I te sentim, a Perfecte. més. Doncs moltes gràcies i enhorabona per una presentació tan, tan didàctica d'un tema tan complex. A mi m'ha fet pensar l'analogia o l'alegoria que has fet de la relació entre l'amo i l'esclau. A mi se m'ocorre pensar, i m'agradaria saber la teva opinió sobre aquest pensament, de quina manera es pot sortir una dialèctica entre l'amo i l'esclau. O bé, per la violència de l'esclau que es revela contra l'amo, o bé per la generositat de l'amo que decideix alliberar l'esclau, o bé per la intervenció d'un tercer. No se m'ocorreix una altra forma. Que l'amo decideixi alliberar l'esclau implica que l'esclau vulgui ser alliberat, que això és una altra qüestió. Però en qualsevol cas, i atès que l'esclau, entenent l'esclau com, és a dir, els parlants de les llengües del català a l'estat espanyol, evidentment és una alegoria, no tenim la capacitat per exercir la violència contra l'amo, em sembla que mentre no hi hagi una decisió deliberada de l'amo, és a dir, dels parlants majoritaris del castellà, de solidaritzar-se amb la situació dels que estan subordinats, la cosa pinta malament. Tret que hi hagi una intervenció d'un tercer en forma de, no sé, un poder o una força, una tercera part que pugui forçar, no?, a una modificació de la situació. No sé, era per reflexionar-hi, simplement. Moltes gràcies. No, moltes gràcies, Lluís. Totalment d'acord. És que jo crec que en l'àmbit actualment de l'estat espanyol es dona, és a dir, es dona una situació de dominació lingüística perquè l'Estat, no? En aquest cas les institucions de l'Estat on la representació de la majoria nacional i lingüística doncs, tenen, doncs, són decisives a l'hora de prendre les decisions polítiques, tenen la capacitat d'interferir arbitràriament sobre els nostres usos lingüístics i les nostres polítiques lingüístiques. Per tant, com que encara que no exerceixi la capacitat o no sempre l'exerceixi, aquí l'única manera d'evitar-ho, i ara ho dic en abstracte, una altra cosa és quina estratègia hauríem de seguir els agents polítics per evitar-ho, però en abstracte l'única manera d'evitar-ho seria que es regulés constitucionalment, per exemple, que només les comunitats polítiques afectades, no? En aquest cas, doncs, en el cas de Catalunya, el País Valencià o les Illes Balears, doncs fos el seu propi govern només, no? Perquè seria com el representant del grup amb la seva pluralitat, i ja sé que aquestes definicions sempre són problemàtiques, eh? Qui tingués l'última paraula, no? Que fos la Generalitat de Catalunya, per exemple, en última instància, qui tingués l'última paraula sobre aquesta cosa en concret, no? Una competència exclusiva que l'Estat no pogués tocar. Clar, si tu em preguntes sobre l'estratègia a seguir per aconseguir això ja és una altra història, complicada, molt més incerta que la teoria política normativa, que és el que jo toco, però sí, aquí hi ha moltes possibilitats, des de fer una estratègia d'intentar solidaritzar, no? que ens donin la solidaritat i que hi hagi una majoria estatal que, no? que ho permeti, o que hi hagi molta combativitat, no? Violència, has dit tu, però des d'aquí, no? Aquí hi ha moltes maneres, no? Però sí, tens tota la raó. Estic d'acord amb el que has plantejat. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. Tenim dues preguntes pel xat i tres persones que estan demanant d'intervenir. Com que la intenció és acabar cap als 2:15 i no passar-nos en molt, diria a la gent que vulgueu fer alguna pregunta, o aixequeu la mà o aneu escrivint al xat i llavors anirem tancant, diguem el tot. Però mentrestant anem responent. Mariona comenta que en situacions on la llengua està molt minoritzada, és una pregunta que fa pel xat, com pot exercir una minoria el dret de parlar la seva llengua davant d'una majoria que no l'entén? I pregunta si en aquest cas el context és ja d'entrada d'injustícia. Sí. És a dir, aquí la manera de lluitar contra la dominació, o sigui, les maneres són diverses, no? Una és, per exemple, que l'Estat, no?, garanteixi certs drets de protecció cap a tu. Per exemple, una manera seria obligant la bilingualització del grup dominant.
I en aquest cas, doncs, està clar que no ajudaria en el sentit de que no necessàriament hi hauria, la gent utilitzaria més la llengua, però almenys a tu sí que et garantiria que, quan, no, que la probabilitat d'incertesa quan et trobis un altre, que l'altre t'entengui, és molt més alta. I, per tant, tu tindries més, si tu tindries més garanties, més control de que pots utilitzar la teva llengua sense que l'altre interfereixi constantment. Aquesta és una, clar, en consensos d'injustícia que venen de molt lluny, la cosa, òbviament, es complica. I, a més, filosòficament, això sempre és molt complicat, perquè les injustícies històriques tenen un problema, filosòficament, que és que estàs fent pagar a les persones d'avui una injustícia que es va cometre en el passat, no? És a dir, estaries fent pagar, m'ho invento, en el català avui dia, en el cas de Catalunya, no? Si imposessis molts costos elevadíssims sobre els castellanoparlants per remediar una injustícia històrica comesa en el passat, estaries imposant costos als castellanoparlants del dia d'avui sobre una cosa sobre la que no tenen responsabilitat. Per tant, dic que filosòficament és complicat, no que estigui d'acord amb el que acabo de dir, requereix d'una sofisticació argumental molt més forta, no? Justificar-ho en un tema d'injustícia històrica. Clar, per mi és molt més fàcil dir, independentment del que hagi passat en el passat, si a dia d'avui hi ha normes socials, actituds socials, que situen algú en una posició de dominació i un altre en una posició de subordinació, independentment de la història, això està malament i això cal arreglar-ho. Per tant, entenc el que vols dir, però jo intento sempre escapar al tema de la injustícia històrica perquè entres en intríngulis argumentatius molt complicats. Però, bueno, com t'he dit, jo intentaria, a través de drets, no, d'intentar que les persones que parlen la llengua minoritzada doncs tinguessin un cert control sobre la situació que estan vivint i que poguessin utilitzar la llengua que creguessin convenient. Però, bueno, com que veig que hi ha moltes més preguntes, no sé si... Molt bé. La Mariona diu que gràcies a través del xat. Suposa que ho pots veure tu també. Sí. És cert. Gràcies a tu, el Mariona. Xavier Vila tenia la mà aixecada fa una estoneta. Em sentiu? Sí. Sí. Em sumo a les felicitacions, ha estat molt didàctic i molt, molt interessant. Faig tres punts molt ràpids. El primer, m'alegra molt veure que jo, a la tesi, l'any 96, vaig parlar de la norma de subordinació, referir-me a la norma de convergència automàtica, i m'agrada molt veure que la idea de subordinació i dominació van perfectament lligades des d'un punt de vista normatiu. És a dir, em refermo a la idea que la convergència automàtica és una norma de subordinació. Demanaves allò, suggeriments. Suggeriria que quan has definit la dominació lingüística ho fas de forma restringida, perquè crec que has parlat d'estatus, condicions i ús. En realitat, diria que tot plegat això, en el fons, és ús, és la regulació dels usos, i en canvi et descuides, a la meva manera d'entendre, la regulació del coneixement i l'adquisició, perquè, òbviament, la regulació de l'adquisició i el coneixement. Ara mateix, fa un segon, estaves parlant d'una de les maneres de reduir la dominació és garantir que els parlants de llengua majoritària també es bilingüitzen. Sí? Per tant, a l'hora de parlar de la dominació, jo crec que no només hi ha els usos que inclourien l'estatus i les condicions d'ús, sinó que hi hauria també el coneixement. Sí? És a dir, hi ha dominació de coneixement. L'estat espanyol, article 3.1, implica l'obligació de coneixement. No és dominació claríssima, però no és d'usos, és de coneixement. Hi hauria també la de la dominació d'ideologies. És a dir, qui té la capacitat de construir discursos i les idees. I ja, si vols, fins i tot tindries... Estic parlant d'un model que és bastant clàssic, eh? El coneixement, l'estatus, l'ús i finalment els discursos. Crec que així t'aniria més bé la definició de dominació, si vols puc alguna referència, però bueno, això és Cooper i més gent més actual. I finalment, una pregunta. Tens algun terme per referir-te a tots els discursos
de legitimació per part tant del dominador com del dominat de la situació de dominació. Vull dir, és molt habitual que els parlants de la llengua dominada assumeixin el discurs de no, no, però jo tinc la sort de saber l'altra llengua i com que jo la sé, o fins i tot jo la sé molt bé, o fins i tot arriben a dir, com que jo la sé més bé que no pas els que parlen la llengua dominant, per mi no és una relació de dominació. Aquest tipus de discurs en què el que, si vols, el dominat assumeix la situació de no tenir capacitat de triar i la sublima, sublima la dominació, no sé si tindries algun discurs, que és crucial per això que deia en Lluís Segura. Si no ets capaç de veure que estàs dominat, no estàs dominat. Sí, això és això a la tradició republicana sempre ha estat un perdidor, així, molt informalment, un problemazo. Perquè sí, hi ha tres perspectives diferents al respecte, ja no només amb la llengua, en general. Perquè, clar, és a dir, el problema de fer polítiques lingüístiques per a esquivar la dominació de persones que creuen que no estan dominades és que són polítiques paternalistes. I les polítiques paternalistes sempre són de difícil justificació. D'acord? A l'hora de... I clar, això és un problema. Aquí el que diuen alguns republicans, que és el que jo ho he apuntat una miqueta, però no he volgut entrar, perquè primer perquè no necessito formar-me més en això, però ho explicaré molt ràpid. Hi ha molts republicans que diuen que ja no, que el que importa no és només el procés a com, no, a com s'arriben a determinades polítiques públiques, no? Que en aquest cas, clar, el dominat, és a dir, si el dominat participa en un procés de presa de decisions, i diu, no, que sigui tot en castellà, si ja m'està bé, no? Perquè assumeix aquesta posició que tu ara esmentaves, Xavier, clar, el problema, diguem-ne, que continua allà, i de fet el problema no serà cap problema, d'acord? Perquè el dominat ni sentit tan sols ho sap, no ho reconeix, no? Que viu en aquella posició. Clar, també és molt paternalista per part meva dir ara mateix, no, és que no reconeix que viu dominant, no? És a dir, tot el discurs aquest sona una mica, malament. Aleshores és quan utilitzen un altre element discursiu, que és el que jo he utilitzat abans, que és quina forma tenen les justificacions de les normes socials existents. I és el que he dit abans, que les normes socials existents han de tenir una justificació general i recíproca. No? Han d'apel·lar a raons que siguin de tipus general i de tipus recíproc. És a dir, si hi ha una norma social que diu que el català és una llengua de movimientos de pueblerinos, que el castellà és una llengua de ciutat i que és la que s'ha de parlar perquè a la ciutat, perquè, home, parlar això o altre és... no? Està malament, no és polit, no és educat. Clar, a la mesura que la norma social aquesta difícilment podrem dir que és de tipus general i difícilment podrem dir que és recíproca, perquè no afecta a tothom per igual, ni compromet a tothom per igual, no? Perquè de fet beneficia més a uns que a uns altres, podrem dir que aquesta norma social és problemàtica. I ho podrem dir des d'una perspectiva relativament objectiva. Dic relativament perquè en teoria política l'objectivitat és molt qüestionable. Per tant, jo et diria això, però clar, això és molt filosòfic, aquí ja, tu suposo que volies alguna cosa més pràctic, però jo t'respondria el que... A veure, a la tradició marxista es parlaria d'alienació, és a dir, no coneixes la teva situació d'explotat, però estàs explotat objectivament. L'oncle Sam, que és el paradigma de l'explotat, que lloa la seva situació, des de la tradició republicana, com se'n diria d'aquest discurs? Aquesta... No, potser no té un nom. Pues no sabria dir-te, la veritat. No sé quin nom utilitzen, perquè a més cada republicà utilitza a vegades conceptes diferents. Jo he anat fent un cherry picking aquí, jo he anat agafant coses de diversos autors, perquè cadascun desenvolupa la teoria, no? Tots tenen les mateixes preocupacions, però ho expressen de maneres diferents. La veritat és que no sé quina paraula utilitzaríem, perquè el concepte d'alienació no és gens utilitzat en el republicanisme, precisament perquè crec que no volen caure en aquesta idea de dir als altres que es viuen alienats perquè realment no defensen els seus interessos reals, no? Perquè no els coneixen, no? I per tant viuen alienats i viuen dominats, i crec que per escapar d'aquest problema
no utilitzen aquest concepte, però no t'ho sabria dir ben bé, la veritat. Gràcies. I merci per les altres dues coses que m'has dit. M'ho miraré perquè m'interessa. Molt bé, moltes gràcies, Xavier, Sergi. Llegiré una pregunta que hi ha al chat i després li donarem la paraula a Elvira Riera, que també fa una estona que té la mà aixecada. Marta de Blas diu, m'ha inquietat de referència a les decisions de les majories parlamentàries que des de la teoria republicana podrien ser enteses com a dominació, és a dir, com una decisió arbitrària sobre la qual no tens control. Has posat l'exemple d'aprovar que no es dona suport institucional a la llengua minoritària d'una comunitat. Ella pregunta, voldria dir que hi ha decisions d'acord que no es poden prendre, que no són legítimes des de la teoria republicana? Sí, totalment. Totalment. És a dir, però això a la tradició liberal també li passa, eh? No tota decisió democràtica està bé. És a dir, pot ser legítima en el sentit de que seguir tots els procediments que han de seguir per prendre's, però poden ser injustes. Les decisions democràtiques poden ser injustes, poden ser legítimes, però poden ser injustes. O al revés, poden ser justes, però poden ser il·legítimes, perquè no s'han pres de la manera adequada. No? Pot ser perfectament just. No? Una distribució superequitativa de la riquesa. No? Això és una política justa, però potser l'ha pres un dictador. Ojo, això segurament a la realitat no passaria mai, eh? Però a nivell teòric pot passar. Per tant, tota la raó. Hi ha decisions, acords que es poden prendre que no serien vistos com a legítims o com a justos per la teoria republicana. Molt bé, faig una altra pregunta que hi ha al xat. No, havia dit que li donaria la paraula a Elvira Riera i farem així. Elvira, endavant. Molt bé, perfecte. Una pregunta molt ràpida, no sé si de resposta tan ràpida. Com que avui plantejàvem una mica la perspectiva republicana com a alternativa o complement a la liberal, volia saber si hi ha altres valors, a part d'aquesta idea de llibertat entesa com a no dominació, que també ens serveixen per la política lingüística. I concretament estava pensant en el valor que dona la tradició republicana al bé comú. I, per exemple, si hi ha una llengua inicial d'una població assentada llargament en un territori, es pot considerar que aquesta llengua és un bé comú per la comunitat i això es pot defensar des de la tradició republicana? Bona pregunta i de difícil resposta, crec jo. És a dir, pels republicans, almenys pels republicans de Petit, perquè, com he dit abans, no és una tradició homogènia, el bé comú a preservar, eminentment, és el de la no dominació. Petit no entra tant. La veritat és que crec que esquiva la discussió de si hi ha altres valors que s'haurien de tenir en compte, no? I que poguessin competir amb el valor de la llibertat com a no dominació, eh? Que això és una altra qüestió que no és menor dins del republicanisme, no? Si hi ha altres valors en competició que poden ser a vegades superiors al de la no dominació. Alguns diuen que sí, altres diuen que no. Jo, la veritat, no tinc una postura clara al respecte, si, per ser sincer amb vosaltres. Clar, si et respongués a l'estil de Petit, et diria que el bé comú s'identifica amb la no dominació i que, per tant, és l'única manera d'interpretar el bé comú. Si agaféssim altres tradicions, com la de Michael Sandel, que és un altre tipus de republicà, segurament no ho interpretaria de la mateixa manera. Clar, tu ho planteges ara, no? Si una comunitat política pot establir com a un bé comú la preservació d'una determinada llengua i que això, si això la teoria republicana ho podria assumir. I jo et diria, depèn. Si la preservació d'aquest bé comú, que és una llengua, es fa a costa de dominar altres, et diria que no, que això no és admissible. Si la preservació d'aquesta llengua no està en competició amb preservar la llibertat com a no dominació, aleshores et diria que segurament no hi ha cap problema que es podria fer. Clar, ara podríem desgranar què significa exactament tot això, eh? Però potser, no, potser com que ja són i mitja no hi entraríem. I també haig de dir-te que no, potser ara no tinc les eines per fer una resposta molt exhaustiva d'això al respecte, eh? Però bueno, jo preliminarment respondria això. Perfecte, moltes gràcies. I merci per la pregunta, Elvira. Molt bé, gràcies, Elvira. Te faig dues preguntes que tenim al chat i després li donarem la paraula a Pol Pinyas, que és l'última persona que ha aixecat la mà.
Eduard Molins comenta que en el cas del metge que demana un canvi de llengua, diu que hi ha dues opcions, abandonar la conversa o canviar a la llengua dominant, i pregunta quina és la gestió emocional que cal fer en aquell moment i de quina manera podem fer-hi front, és a dir, trobar una altra sortida que impliqui ser respectat sense que ens causi frustració. Tenim present que, de moment, la dominació sistèmica és vigent. Ostres, no. Si vols que... Gràcies, Eduard. Si vols que et digui la veritat, no sabria què respondre't, perquè, clar, el problema de la teoria política, que és, bueno, el problema i a vegades la virtut, depèn de què, és que com que es queda en el món dels fonaments teòrics, a vegades no entra tant en, bueno, i mentrestant què fem, no? Sinó que el que intenta establir és quins criteris s'han de seguir, no? per discernir què és el que és just, el que és injust, no? Clar, tu el que m'estàs dient aquí és, no? La situació que tu has explicat, la que he explicat jo, pot generar frustració, pot generar malestar, no? I com, bueno, com gestionem això mentre la dominació segueixi existint? I jo et diria, doncs la veritat, no tinc ni la menor idea. És a dir, entenc que a nivell col·lectiu les institucions podien promoure certes, no? O inclús la pròpia societat civil, pues, organitzar-se de tal manera, no? que aixequi una mica l'autoestima, que les persones es donin suport mutu, no? És a dir, m'imagino moltes possibles estratègies, però són totes estratègies, diguem-ne, de praxis, no? De praxis social, no? De les persones organitzant-se, o de praxis institucional. Des de una perspectiva normativa teòrica em costaria respondre't. Però bueno, a nivell de praxis em acudeixen moltes idees, com la que t'he dit de la praxis més social, d'autoorganitzar-se, i des d'una perspectiva institucional, doncs intentar, entenc, prestigiar, bueno, és a dir, prestigiar la llengua en aquest cas subordinada, tot i que bueno, el problema seguiria tenint. La veritat, no sabria què respondre't exactament en això, des de la perspectiva més teòrica. Disculpa'm si no t'he pogut respondre. Molt bé, tenim a Elia, que també planteja una pregunta a través del xat, i jo voldria preguntar per la relació teòrica amb el feminisme, que també estudia estructures i dinàmiques de dominació, i pregunta si els conceptes d'agència o empoderament poden tenir utilitat per a combatre la dominació lingüística, des d'un punt de vista discursiu o més pràctic. Sergi, t'hem perdut momentàniament. No sé si tornes a estar connectat. En principi veig que tens el micro actiu. Ara sí, ara sí. Ara te sentim, sí. Hi ha hagut un moment que l'ordinador m'ha col·lapsat, perdoneu. D'acord. Em posava que no tenia connexió i s'estava escrivint dient no sé què passa. Perdoneu. A la Elija, moltes gràcies per la pregunta. Totalment. De fet, moltes de les dues autores que he citat avui, no? A part de Petit, la Cécile Labort i la Dorothea Gadec, quan explica les seves teories republicanes, totes les referències que fan, o pràcticament totes, són sobre la dona. I jo el que he intentat és moure-les d'allà i estudiar-les en un altre àmbit molt diferent, que és el de les relacions lingüístiques. Per tant, sí, tota la relació, és a dir, el vincle és absolut. Des d'una perspectiva teòrica normativa, a l'hora d'analitzar-ho, absolutament. Molt bé, moltes gràcies. Pol, si vols... Sí, se'm sent bé. Te sentim. Sí. D'acord. La meva pregunta també relacionada amb això del feminisme, és fins a quin punt, quan parlaves de l'ús pragmàtic que fem de la llengua, de la llengua dominant, fins a quin punt podem distingir aquest ús pragmàtic d'una relació de dominació i, per tant, arribar a condemnar-lo. Per exemple, el cas de figures públiques, influencers, que fan servir o es canvien de llengua al castellà, dient que per ells és més útil o que sí que senten còmodes, quan en realitat això podria estar amagant una situació de dominació. I, clar, no sé si amb aquest enfocament o amb aquesta perspectiva republicana tradicional de no dominació es podria rebatre això. I una altra pregunta, que també està relacionada amb això,
és fins a quin punt no seria una millor perspectiva per tractar-ho, la perspectiva republicana a la que has fet referència abans de Michael Sandel, més comunitarista, en la que no seria tant un problema de justícia, sinó d'entendre la llengua com un bé comú i, per tant, sí que en aquest cas podries fer front a casos on gent diu que es sent còmode parlant la llengua dominant perquè estaries dient que, tal com que la llengua s'ha de preservar, doncs no tenen com aquesta legitimitat o estan patint una situació de dominació. I moltes gràcies per la presentació. Està molt bé i heu fet bastantes coses. No, gràcies a tu, Pol. D'acord. Sí, jo també, és a dir, quan jo explicava tot el tema de que hi ha situacions on és possible utilitzar una llengua dominant i que no necessàriament hi hagi d'haver-hi dominació, clar, aquí, és a dir, com he dit abans, és una part de les habilitats de la teoria política normativa, eh? Però, clar, jo el que estava pensant aquí és possible utilitzar una llengua dominant a nivell teòric i que no hi hagi dominació pel mig? I la meva resposta és que això teòricament sí és possible, no? I m'intentava imaginar situacions hipotètiques on això pot ser possible, no? I m'imaginava, doncs, imagineu-vos una societat catalana 100% bilingüe, on no hi hagi normes que dictin, no, que una llengua està, no, que uns parlants estan per sobre d'uns altres, ni res d'això, i que jo utilitzo, doncs, estratègicament la llengua, depenent de la circumstància, doncs, per caure millor algú o algun altre, no? Perquè a vegades, doncs, per intimar més amb les persones, doncs, estratègicament utilitzem una llengua o una altra, no? No perquè una sigui superior a una altra des d'una plana social, sinó per pur pragmatisme, no? Clar, a la realitat això és molt més complicat. Jo això t'ho reconec i és així. A la realitat, totes aquestes coses es mesclen i es fa molt difícil saber si realment ho està fent perquè vol, no? I perquè és el que li és més útil en aquell moment, i no perquè hi ha una sèrie de condicionants socials que ens diuen que és millor utilitzar aquesta llengua, no? Perquè tindràs més avantatges socials si ho fas, o sortiràs perjudicat si utilitzes l'altre, etc. Per tant, totalment. Clar, el dels youtubers ho he pensat moltes vegades, no? Jo utilitzo el YouTube. Aquí s'ajunten moltes coses, no? Si jo ara em fes youtuber i decidís fer totes aquestes xerrades al públic, no? Probablement ho acabaria fent en anglès, no? I la pregunta que farien és, bueno, això és una situació de dominació lingüística o no ho és, no? I d'una banda et diria que segurament sí, però també hi ha un altre punt a discussió, no? I és, imaginem-nos una societat catalana on, igual com he dit abans, no? 100% bilingüe, tothom és perfectament capaç de parlar en català, no té cap prejudici per parlar català, ho fa tothom, no? No passa res, tothom ho pot fer. Imaginem-nos aquest idili, eh? Que això fos possible. I jo em faig youtuber i decideixo fer vídeos. Inclús en aquesta situació és possible que l'acabés fent en castellà, perquè els incentius per fer-los en castellà, per les polítiques que fa YouTube, són brutals. Perquè, clar, la dominació, malauradament, no només es dona dins de la teva pròpia comunitat. Això potser fa 100 anys sí que es donava, no? Aquestes circumstàncies, però ara ja no, no? Ara internet és global, les comunicacions són globals i clar, les dinàmiques canvien i la veritat és que se'm fa molt més difícil, aleshores, aquestes coses, quan parlem de dominació en aquests casos, se'm fa molt més difícil, aleshores, analitzar tot això, no? Perquè ens podíem trobar una societat catalana, això, que no hi hagués injustícia, no? Dominació lingüística, però que alhora l'incentiu per fer els vídeos de YouTube en castellà fossin brutals, igualment, perquè per simple demografia, no? Bueno, això respecte a lo primer. Respecte a lo segon, què en deies de Sandel? Jo tinc un problema, que és que tendeixo a ser recelós, no? Tendeixo a no... Hola? T'estem sentint, Sergi, disculpa, que tenia el micro apagat ja. Ah, perdona. Sóc en general, o no me solen agradar les teories normatives que són perfeccionistes. I Sandel té un republicanisme de tipus perfeccionista. Perfeccionista vol dir
decideix d'entrada quin tipus de vida és la positiva per ser viscuda i un cop s'ha determinat això, doncs, representa que la societat ha de tendir cap a això. No? Es decideix que hi ha un bé comú que és molt important a preservar i tota la tendència cap allà. Jo tendeixo a ser més del cantó, en aquest cas de Petit, que creu que el que hem d'establir són condicions de justícia per viure en comunitat i que un cop estan establertes aquestes condicions de justícia, cadascú ha de poder escollir com vol viure la seva vida. Les teories perfeccionistes, com les de Sandel, solen ser problemàtiques en aquest sentit, perquè com que estableixen un bé suprem a preservar, les persones tenen menys marge de maniobra per decidir com volen viure la seva vida. Però vaja, això és una discussió filosòfica que ens podria durar una mica de temps, però per això sóc recelós de... No acabo de veure clar utilitzar teories com les de Sandel i el seu republicanisme. Tot i que m'agrada molt Michael Sandel, per moltes coses. Molt bé, Sergi. Sí, correcte. En aquest sentit, Petit assumeix cert frame, en aquest cas, del liberalisme, tot i que la perspectiva sigui diferent. Sí, sí. Molt bé. I després Xavier Vila te fa una pregunta, que potser en això podem acabar. Diu que aquest pur pragmatisme que comentaves en relació a les eleccions lingüístiques és difícil de mantenir si parteixes del fet que els aprenentatges es fan en un marc de desigualtat. Sí, totalment. És el que abans que ho he insinuat, quan he dit que a la realitat, no? quan surts de la hipòtesi abstracta, la situació que vius és la que és i, per tant, es fa molt difícil discernir quan fas una cosa per pur pragmatisme, que he dit jo, quan la fas per altres motivacions que són, no? que són alienes a tu i que tu no pots controlar. No, totalment d'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom per les preguntes i per la participació. Passa un quart d'hora de l'hora prevista d'acabar, però jo crec que ha valgut la pena poder discutir algunes de les idees que ens ha portat Sergi. Una presentació que estan arribant, felicitacions a través del xat. Jo me sumo a la felicitació perquè crec que ha sigut una presentació d'aquestes que fan pensar i que segurament vos deixaran capficats uns dies més. Simplement vos recordem que la propera sessió del seminari serà en un mes, el dia 26 de març, i participarem jo mateix i Marina Segué i parlarem sobre els aprenents de català, les persones que estan aprenent el català com a adults i quins contextos, motivacions i estratègies tenen a l'hora d'accedir al coneixement de la llengua. I res més, moltes gràcies de nou, Sergi. A vosaltres. Molt agraït que m'hagueu convidat, sobretot perquè el públic és diferent i això ho fa més estimulant. Molt bé. I moltes gràcies a tothom per haver vingut. Fins aviat.